comença aquest piano, que això significa l'entrada d'una secció en la qual comentarem les notícies d'actualitat. Les notícies d'actualitat que estan sortint una mica més positives, no anirem a enfocar-nos tant en lo negatiu, i sobretot... No sé de què parles. Ningú. Intentarem distreure'ns una mica. I, sobretot, escoltarem els comentaris de la gent perquè la veu del poble és sobirana. No, així aquesta gent no. Sí, aquesta gent no gaire sobirana. Si fos la veritat. Segueixo sense entendre de què parleu. No, és igual. Ja ho entendràs. Jo tampoc, però seguim. La vida és meravellosa. Sí. Comencem, doncs, amb la primera notícia. Sí. Califòrnia. No. Califòrnia. Puticlubs encara no. Califòrnia. No sé, sí? Segur? Poso, no. No sé, alguna cosa deu haver. Però és igual. Califòrnia és el primer estat dels Estats Units en prohibir la venda, o sigui, la comercialització de productes amb pell. O sigui, per fi ja ha arribat, és una molt bona notícia, per fi. Bona. És una molt bona notícia, però, com sempre, ja hi ha d'haver la primera persona que veu una pega això. No sé si ho ha fet en comentari irònic o realment li agrada molt, però diu, vinga, ja està, a la merda tot el business del rodeo, perquè jo no sé com porten aquesta gent aquest tema, però si prohibeixen tot lo de pell... Encara es fan rodeos. Tu, però que la facin sintètica. Sí, però la vaca no sé com sortirà, saps? No sé si... perquè també és un producte amb pell. És com l'altre dia que vaig veure que encara fan toros. Sí, bueno, sí, és veritat. També és veritat que fan toros. No ho hem entès gaire, no? És igual. L'Efe del mal, no sé què estan... Estan xuxuejant alguna cosa. No, ens ho portem a casa per pensar-ho. Sí. Exacte. Reflexionem després. Telepatia, no, és una cosa que no té tothom. Veus? I molta gent que segueix criticant, o sigui, no li està mai res al 100% bé i diu, perfecte, ara serà un problema menys en el qual em podré preocupar mentre segueixo entrebancant-me amb tota la gent pobra que hi ha pel carrer. O sigui, diguem que a Califòrnia hi ha una mica de... Neandertals. Però què té a veure una cosa amb l'altra? Bueno, que en plan, li fem molt cas a unes coses i a les altres, que potser també són importants. Les opinions de la gent. Seguim. Veus com no eren importants? Bueno, prou. Diu, s'han tornat a fer avistaments del dimoni de Tasmània. Un marsupial... Exacte. Quina il·lusió! Que guai. A Tasmània, suposo. Exacte, sí. És el que té. Si l'haguéssim trobat a Manlleu, ja increïble. Bé, la notícia, que ja està bé en si, perquè aquest animal es va, en teoria, extingir el 1930, i ara es diuen que... Carai, Marc, que informat avui! Sí, bueno. Joder, 1930! Improvisació res, avui? Avui res, està preparadíssim. Toma, ja. Ni un any endavant, ni un any endarrere, 1930. És que mirava molt els Looney Tunes, jo. Doncs bé... Però que s'ha extingit, també. No, clar, jo no sé, són dibuixos, però el problema no és ben bé, o sigui, no hi ha cap problema en aquesta notícia, només un, que potser la imatge que han fet servir per il·lustrar la notícia no han agafat, potser el millor exemple de dimoni de Tasmània, no sé si es veu aquí, ja ho ensenyarem, és una imatge molt petita que ja he ensenyat a la resta del públic i la penjarem a les xarxes socials, al Twitter, per veure-la i perquè tots i totes pugueu veure quina aberració acaben de ficar com a fotografia del pobre dimoni de Tasmània. Però que ens segueixin, Twitter. Sí, que ens segueixin, o sigui, mirin la foto i ens segueixin. No, entreu, mireu, jo què sé, almenys... No, si entres ens segueixes. Jo ja demano tan poc. Promoció. Exacte. En la defensa del dimoni de Tasmània, potser no van agafar l'exemplar més fotogènic. No, aquell era o sigui, aquell era mort i era una obra de taxidèrmia. Potser el taxidermista era el seu segon dia, no el jutjarem, vale? Nosaltres no serem qui jutjarem aquesta persona. No va captar la bellesa de... Exacte, doncs... Però m'estàs dient que per tant no existeixen ja els dimonis de Tasmània? Em sap molt de greu, però que feia el tornado ja s'ha acabat. Sí. Em sap molt de greu, hauran de canviar Looney Tunes. Aquí un moment de recordem tots el dimoni de Tasmània que en la seva resurrecció ha tornat pitjor. Ara amb aquesta cançó passarien imatges del dimoni de Tasmània en blanc i negre. I en acabar la que han ficat a la seva notícia perquè realment és criminal. Molta gent, per exemple, ja no li està dient Com? Què? Ja no li està dient dimoni de Tasmània, sinó ja l'està anomenant el xupacabres. Perquè... Que això és de la meva secció, És de la teva secció? Mare de Déu. No, d'algun dia. El xupacabres ha d'entrar a la meva secció. Home, no t'ho pots quedar tot. No me'l treguis. Els altres especulen que és una quimera, saps? I molts d'altres, que a mi m'ha fet molta gràcia aquest comentari, diu que això és el que sent un
chihuahua quan es mira al mirall i... Home, és que sembla un chihuahua, jo. Boníssim. I es veu ell mateix, es creix. Sí, molta gent ja pregunta, havíeu de triar la imatge més horrorosa? Es veu que sí. Seguim, doncs, amb l'última notícia. És la foto del DNI del dimoni de Tasmània. Exacte. Pobre. La foto del carnet de conduir, que és pitjor encara. La de l'aeroport. Per què? Per què la foto del carnet de conduir és pitjor que la del DNI? Això passa? Sí que passa. Sí. Perquè si ja tenen poques ganes la gent de fer el DNI, imagina't! Ja, però vull dir, la foto te la tires tu. Hi ha una foto que és encara pitjor, la del carnet de la universitat. Ah, sí! Que te la fan amb una webcam. Amb una tablet. No. A la UBIC no. A la Vic, no. Perquè sou rics. Però hi ha un problema amb la foto, que clar, tu passes 4 anys a la universitat. Sí, i creixes. A primer no estàs igual que a quart. Ja. Bueno, tothom, a tot arreu, no? I que a més és una d'aquelles fotos... Bueno, normalment ja no tens ganes de tirar-te aquest tipus de fotos, però la de la universitat és la pitjor de totes. És la que et tires perquè... Bueno, va, sí, tira-me-la ja. A més, és el dia que vas a fer les inscripcions, que t'estàs fent cues llarguíssimes, que vols marxar a casa i dius, ara una foto, me cago! A l'estiu suadíssim. Exacte, que ens dius... No, jo precisament, Horrible. o sigui, de l'última universitat on vaig anar, jo he passat per moltes universitats, totes molt elitistes, o sigui, si algú veiés el meu currículum diria que aquest nano és de casa bona. Sí, després diu que no menja, el cabron... Soc de casa bona, però molt només amb amor. Sí. Doncs em van tirar la foto un dia que vaig arribar xop. Va ploure, el que no havia plogut mai a Barcelona, i vaig arribar, és que, bueno, semblava... Sí, no ho sé, una pel·li de... Sí, sense paraigua ni res. O sigui, música trista en aquell moment, saps? se m'ha costat la dona i... L'Albert, Se m'ha costat la dona. I amb molt poca sensibilitat em va dir avui és el dia, t'has de tirar la foto. I vaig tenir els collons de demanar-te-la. Oh, Déu meu. Em va tirar la foto, va ser terrible, però per sort la foto aquella era molt petita, o sigui, no es podia... No es podia apreciar. No es podia apreciar que jo anava xop i... Quina sort, perquè la meva no és petita. Molt malament, la veritat. Déu meu, doncs en aquest moment que ens hem passat una mica al marcar com tot, acabem la secció d'actualitat i us portaré la notícia al pròxim programa. Així que seguim amb Vilipèdia.